Des de diumenge passat, Premià de Dalt compta amb una nova ruta patrimonial, la visita guiada a la Capella de Santa Anna, al barri Santa Maria Santa Anna Tió, la més antiga del municipi, ja que s'esmenta per primera vegada l'any 978. La Capella de Santa Anna va ser consagrada inicialment sota l'advocació de Santa Anastàcia. Va ser a finals del segle XVI que es va documentar ja sota l'advocació de Santa Anna i va donar nom a aquest nucli de Premià de Dalt. La Capella de Santa Anna està datada del segle X, de fet inicialment era Santa Anastàsia, aquest nom es va transformar més endavant amb Santa Anna, és qui ha donat nom al barri. Concretament és Santa Anna Tió, és un nom llarg, el Tió és d'un cognom de la família dels Terrenys i Santa Anna prové d'aquesta pròpia església i el patró d'aquí. Sí. El punt de trobada d'aquesta ruta va ser la mateixa capella situada a la carretera de Vilassar de Dalt, a l'interior d'una finca que és particular. De l'ermita només en queda l'estructura, perquè es va cremar durant la Guerra Civil. El que estava molt buida, o sigui, no hi havia cap quadre ni res, són petites coses que hem anat afegint. No hi havia res, estaven les parets blanques, 3 cadires, nada, tot el més ho hem anat, les fotos que hi ha, etc., els quadres dels retables, tot això ho hem anat fent, sobretot jo, això, les coses les va portar el pare i jo he tingut més temps per fer les fotos dels retables i etc. Un cop acabada la visita a la capella, els assistents es van traslladar al centre del barri Santa Anna, on van poder veure el torrent que porta el mateix nom i que separa el barri Santa Anna Tió de Premià de Dalt i el de Santa Maria de Premià de Mar. Van visitar l'Espai Santa Anna, on hi havia exposat textos i fotografies que il·lustren els inicis i la història d'aquest nucli. Les rutes patrimonials que proposen el Museu i la Regidoria de Cultura compten amb el suport de la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i l'empresa Inèdit Tours.